Esta nit, en Benifallo Indirecte, anem a parlar sobre les condicions climatològiques que es produiran a la fi del món. Podem veure que són condicions molt extremes que es portaran a terme al llarg de tot el territori benifallonenc. Per exemple, a la Séquia Real podem veure que s'han produït forts tsunamis. Connectem amb el nostre corresponsal, Poal Newman, que ens informarà del que està passant exactament en aquesta zona. Bona vesprada! Moltes gràcies, Poal, que ens ha quedat molt clara la teua explicació. Continuem amb esdeveniments insòlits que han passat al territori benifallonenc. La passada nit, a la Font del Maguer, ha caigut un meteorit que ha destruït tota forma de vida possible. Gràcies al nostre satèl·lit hem captat imatges de com va ser l'impacte en el moment exacte. Hòstia! Tornem la retransmissió al plató perquè en estos moments s'està sofrint un fort terratrèmol que està afectant a les instal·lacions del nostre programa. Em comuniquen que és un terratrèmol de magnitud 357 en l'escala de Richter. Bé, pareix que s'està normalitzant i continuarem amb el programa que teníem previst. Connectem amb Su Santidad, que es troba en l'estació on s'estan vivint onades de calor extrema. Susan, conta'ns què tal? Bona vesprada, ens trobem a l'estació de Benifalló on acabem d'arribar als 50 graus de temperatura, una de les onades de calor més altes de la història d'aquest poble. Bé, i fins ací l'oratge, la informació meteorològica de Benifalló Indirecte. Un consellet. Tragau de casa banyadors, flotadors, abrics, paraigües, esquís i allunyeu-se dels nuclis urbans perquè trobem un clima apocalíptic. Molt bona nit. In radio c'è un pulcino, in radio c'è un pulcino, e il pulcino pio, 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 e il pulcino pio. Ole, hola, ole, hola, ole, hola, ole, hola. Estem ací, en Benifalló Indirecte, per preguntar-li a la gent del poble què opina sobre l'oferta cultural. Anem a preguntar-li a tots, un per un, a veure què pensen. I jo, ole! ¡Cristian! Mira qué favorecido, que te ha gustado. Guapísima de verdad, chula. Soy una mujer. Alegría, hombre. Hasta. Ay, yo voldria que m'agarrar el Canal 9 per lo menos. Anem a preguntar a esta gent, a veure què opina. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. ¿Cómo estén? ¿Bien? Bien, aquí cara el sol. Aquí cara el sol. Ah, muy bien, me alegro. A veure, una pregunta molt fàcil. Què és per a vosaltres la cultura? No puc parlar perquè no sé. ¡Cristian! Para nosotros la cultura... Sí, ¿qué es para ti? ¿Para ti qué es la cultura, chiqui? Cuéntamelo. Es lo principal. ¿Pero para tú es importante o no és important? I un culturista és algú que té molta cultura? O què és un culturista? És una persona que ha estudiat això, no? Hasta el president del govern. Tots es porten... La Pili va explicar-nos que què li pareix la nova agenda cultural del poble. Què te pareix? Ui, me pareix molt escassa, poquet escassa. No n'hi ha res de bo, poca programació cultural, persones per a un tipus de públic... Que todo el mundo fuera como tú, con esa misma alegría. Hola, bon dia, com te diuen? Tania. Eres d'ací de Benifalló? No. Forastera? Sí. D'on? Bueno, del poble del costat. Ah, del poble del costat. Mira, estem preguntant a la gent
Què preferisses, cultura o culturisme? Cultura, per supost. I l'oferta cultural, tu saps com és l'agenda cultural? L'has pogut veure? La d'ací de Benifalló? Sí. No, no l'he vist. Eso es lo que hay que ver más en el mundo. ¡Alegría, Yolé! Que sí. ¡Eh! ¡Vale! Y estás muy guapo. ¿Has visto la agenda cultural de Benifalló? Si quieres un calendario también te lo puedo A ver, vender, ¿eh? explícanos, ¿esto Esto qué es? es ¿Es cultura. publicidad? Eso es cultura, esto es venga. cultura. Que nos cuenten. Esto es cultura. A comprar el calendario i som ja estem. Moltíssimes gràcies. Vale, ole, ole, adeu. Sa, cultura per tot el món. Cristian, vente para acá. Cristian, ¿te puedo hacer una preguntita? Pregunta lo que quieras. Mira, ¿qué es para ti la cultura? Es la cultura. ¿Qué es? En España ya no hay cultura. ¿Qué vas que le conteste? ¡Ay! ¡Ay, colabora! ¿Pero quién me responde a la pregunta? ¿Quién? ¿Pero quién me responde a la pregunta? Por favor, es muy rápido. Que es muy rápido, que es muy rápido. Se me parten como las moscas, chiqui, como las moscas se me van. ¡Ay! ¡Ay, Conchín! ¡Ay, Conchín! ¡Conchín! Mira, esta señora me va a contestar a la pregunta. Sí, la sé, sí. ¿Es para vostè important la cultura en un poble? Lo més important. L'oferta està aixina de baixeta. A veure, a veure. Aixina. Ai, mare mala. Ai. La tisora la tengo massa llarga. Entonces, En un puesto, tots mal educats, van a la universitat i es diuen tot el que valen i fan tot el que valen. I treball, res. Què més quieres, Baldomero? I si teniu que triar entre cultura i culturisme... Corten. La cultura para mí no me gusta. Si le parece a la sarangonga, esa que canta sarangonga. ¡Ay, la sarangonga, chiqui! Pues la cultura per a mi és tot el que forma part d'una societat com en la que vivim, tot allò que té que veure l'educació, la forma de vida, els estils de les característiques de la gent que composa eixa cultura. Para mí la cultura es una base en la educación de una persona. És la base de l'educació de la persona. I si tenim culturista, és aquell que té molta cultura? Es que no. No, veritat? Pero pues dice que si no, no arribe. Vale, vale, vinga. Adeu, adeu! Virgencita, porta un poco de cultura de Benifalló. Que estem sense agenda cultural i sense res que veure el teatre que tant diner no va costar. Passa! Som Antonius. Hem piratejat la transmissió per a fer un comunicat als ciutadans de Benifalló. Les retallades del poder actual estan enfonsant la cultura en l'abisme. Sectors com la biblioteca, la música, les activitats per a joves o les jornades formatives van cap al desastre. Des de Antonimus demanem que es gaste menys paper en propaganda electoral i més en l'agenda cultural. La cultura és important perquè fomenta la participació i la convivència. Podem aconseguir el canvi social, però es necessita la cooperació de tots. ¿La gafas me las quito o qué? Sí, ¿no? Y ahí, pum. Bona vesprada. Cuando queráis. Quan vulgueu. Grabant. Una, espera. ¡Bona vesprada! Les condicions per a la fi del món seran molt extremes. Vale, torna a repetir. Que gent, com a tot el territori benifallonès, es produïssin, no sé què, ja m'estic liant. Les condicions meteorològiques, que s'han produït forts tsunamis. El sol es més caloroso y ya está. O sea. ¿Vale? Ya está. Va. Sí. Comença. Vale. Ja. Así, a Benifalló, acabem d'alcançar una de les
Kids come out tonight.